Bé, bon dia. Som aquí, com podeu veure, amb els porcs del Soler de Nuc. Som una explotació familiar, petita, tenim 30 truges reproductores i l'únic que volem aconseguir amb els nostres animals és un producte d'excel·lent qualitat. Com veieu, no estan de manera convencional, sinó que estan en palla, salten, juguen, corren, i tot el que fa referència al seu benestar doncs ajuda a millorar la qualitat de la carn. Nosaltres, per no... El fet de tenir pocs animals, el que intentem és diferenciar producte. Doncs amb això el que fem és la raça d'Uroc. Tenim raça d'Uroc 100% i és un animal que fa menys porcs a l'hora de criar i triga molt més a créixer. Què vol dir? Que gasta molt més. Però, amb tenir poques truges, el que no podem fer és un animal convencional. Per tant, intentarem seguir amb la qualitat per davant de tot i sobretot, no deixar mai que els nostres animals no tinguin benestar. Moltes gràcies.